Molt bones! L'entrevista que us presentarem avui és especialment important per nosaltres, ja que tenim l'honor de compartir una conversa amb un vell amic que va col·laborar amb el projecte Nus. Avui ens acompanya el Ruski, un gran buscador de l'essència de la vida, un home amb una profunda connexió, especialment per la natura. Estem segurs que serà una xerrada enriquidora i inspiradora. I de nou, benvinguts a Eufènix Barcelona. Bon dia, gent d'Eufènix. Avui estem aquí per tenir un canvi d'impressions amb el Ruski. Ruski o Raül? Ruski, no? Ruski, amb el Ruski. Que el dia que el vaig conèixer és una d'aquelles coses que me'n recordaré tota la vida, com el vaig conèixer, perquè estàvem muntant-lo de Nus i necessitava un col·laborador que s'entengués amb les plantes. I em van dir que aquest senyor estava podant uns arbres i que el anés a parlar amb ell. I bueno, vaig anar allà, ell va baixar a mig arbre i es va penjar de cap per avall. I vam tenir el canvi d'impressions per començar a col·laborar junts. I bueno, doncs aquí tenim el Ruski, que és és part de la natura. Ja no diguem que és diguem que és part de la natura. Bueno. No sé si ho he dit bé o a veure què ens expliques tu sobre el que has trobat a la vida. Aviam. Bon dia, gent d'Eufènix. És una pregunta molt oberta aquesta de... Soc part de la natura. Clar, qui es pensi que no és part de la natura... La majoria es pensa que està per sobre la natura. Penso jo, eh? Sí, és que pensar és el perillós. Sí, la veritat. Per sort, la natura, més que pensar, sent, i com que sent, doncs es treu tot aquest problema que té de creences. Sí, sóc net de pagès, fill de pagès reconvertit a la indústria tèxtil. Jo vaig engegar el tèxtil, però em vaig reconvertir al que sóc ara, que és al final m'agrada dir que sóc un explorador i un aventurer de la vida. Doncs al final de tota la teva, diguem, experiència del món que ens volen... Que des de que naixem gairebé no et donen opció, sí que et donen opció, però és una mica difícil trobar l'opció que realment vols ser o et vols sentir. I jo estic aquí perquè sé que tu això ja ho has trobat. Que has trobat, una mica deus haver passat com tots per les escoles on t'ensenyen la competitivitat, el que has de ser, has de tenir, si no ho seràs, deixaràs de ser, i arriba un moment que vas provant i vas veient. Jo no estic a la teva alçada ni borrar. Bueno, m'agradaria, però no estic a la teva alçada encara amb el tema de sentir-nos, de ser feliç amb tu, no amb el que... Per què no vols? Estàs al mateix lloc que jo. Sí, estic al mateix lloc, però no, per això vull que m'expliquis una mica el teu procés, una mica de com has arribat a trobar la teva pau interior i viure amb constant germanor amb la natura. Doncs mira, per sort, és el que et deia abans, soc net de pagesos, o sigui que ja des de ben petit doncs ja sempre he estat al camp, sempre he vist animals. No ha sigut gens estrany per mi el que el meu entorn fos de colors verds, colors rogencs, de vida, de salts, de crits de cabres, dels crits del porc quan el maten, o sigui, això ja de petit ja ho vaig interioritzar sense obligació, perquè ja era la meva natura. L'escola sempre va ser aquell espai en el que no sabia per què hi estava. L'única cosa que m'aportava a l'escola era que quan s'acabava estàvem tots junts per anar a fer el que volíem. Això sempre m'ha sobtat, perquè al final quan ets un nen no pot ser que t'estiguin intentant... Ells diuen educar, però el que s'intenta per part de la societat és com si diguéssim, com dir-t'ho, enfocar cap a una direcció i de tot d'éssers diferents, doncs, fer-los tots iguals i que tinguin un somni en comú que sigui el dels diners.
Jo això no m'ha ressonat mai, l'aprenentatge en aquell temps, perquè jo volia jugar com a tot nen. I va ser després, quan a l'adolescència no servia per l'estudi, vaig començar a treballar en una fàbrica, vaig estar 5 o 6 anys, i en aquells anys realment vaig veure clar que la meva vida no podia ser que estigués 40 anys en el mateix lloc. Per què? Perquè, no sé, digue-li el que vulguis, no sentia que fos el meu lloc. I per sort, l'experiència de l'alpinisme i de la muntanya va obrir una porta i un canal que em va fer poder viatjar per diferents parts del planeta en solitari, que això és un aspecte molt important. Sempre dic que hem d'anar més en solitari, sobretot per saber qui som, perquè normalment el soroll del nostre entorn fa que no sapiguem qui som i ens pensem que som aquest soroll que ens diuen que som, i això no és veritat. Nosaltres encara, avui en dia, estic aprenent coses de qui soc, perquè com que estic viu, com tota natura, estic en constant canvi. Però com deies tu, Jaume, sí que percebo que aquelles ganes de sortir cap a fora i d'arribar al cim de la muntanya i de dir als altres i de... s'han calmat. Ara hi ha un espai en el que el que faig és molt més buscar el meu interior, la meva pau interna i aquesta pregunta cap a la meva ànima, si estic fent el que realment vibra en la meva vida. I de moment, doncs, sembla que sí, perquè tinc la feina que vull, treballo al bosc o en zones de natura, visc a pagès, estic en total equilibri amb la natura, amb l'entorn, de tot el planeta. A més, ja m'he donat que no necessito tenir mapes per estar ben orientat en tot el planeta Terra. I clar, això em dona molta calma. O sigui, personalment sento molta calma, col·lectivament no sento calma, però és el moment en el que estem col·lectivament a la societat. I per això crec que es necessita molta gent que aporti calma en aquest moment del temps. Jo, una de les coses que més em havia flipat de Turruski, que quan estàvem allà, que eres el que portava una mica tot l'or vertical aquell, i una mica totes les històries aquelles que vam muntar amb nus, que la premissa sempre era el que la gent parla, de que jo no tinc temps, no tinc puesto, no tinc cèntim, sempre hi ha un no tinc per ser un desgraciat. I la gent està viva pensant que és un desgraciat perquè no té alguna que no saps ni si ho necessita. Llavors, a mi el que em flipaves tu, Raül, era quan un dia em deies, va, ja he guanyat prou calés i ara me'n vaig. I foties el camp tot sol, 3 mesos allà a l'Himalaya, ja pujant i baixant muntanyes tot sol. Que dius, això era una cosa que jo no he conegut massa gent que faci aquestes coses. I això era una de les coses que més et diferència de la resta, no? Que potser tu has arribat a connectar totalment amb la natura. Sí. Que els altres sembla que tothom sap, que tothom parla de biodiversitat, la biodiversitat per aquí, i la majoria no en tenen ni idea del que és la biodiversitat, però ara es veu que està de moda i parlarem de biodiversitat fins que la podrim i la prostituïm de tal manera aquesta paraula que ja quan es parli de biodiversitat ja la gent vegi que és com pot ser totes les paraules d'empatia, de la justícia és igual per tots, aquestes paraules que les han prostituït de tal manera que ara ja la gent ja no sap, ni les paraules maques que haurien de ser sagrades ja són un fàstic. Aquesta és la meva trista opinió, que tu ja sé que passes de totes aquestes tonteries. Però... No és que passi o no, però si no em generen benestar ja no me les quedo. Ja netejo molt el que em ve i el que no em ve. Sí. Doncs ja t'ho dic, a mi, explica'ns una mica com pots estar 2 o 3 mesos perduts pujant i baixant muntanyes tot sol en un país que ni coneixes, que... Com ho puc fer? La por? Perquè la majoria de gent això ho deixaria de fer per por. No. Tu, evidentment, que la por aquí no la tens. No, perquè el 2005, 2007 i 2009 ja vaig fer viatges a Sud-amèrica, també en solitari. Vaig estar un any viatjant sol
pels Andes, pujant més de 60 muntanyes, pujant la muntanya més alta de cada país, muntanyes de vora 7.000 metres, amb glaceres, amb temperatures i amb perills d'aquests naturals molt poderosos, però sense cap mena de por perquè tenia ganes de fer-ho. I sobretot perquè vaig trobar-me un món que m'obria els braços. Vaig trobar-me gent que ni sabia que existia, que semblava que m'estava esperant en aquests territoris. Vaig conèixer l'espiritualitat com a concepte intern de l'ésser humà, no extern d'un déu, sinó el que vibra dintre d'un. Als països andins encara hi ha molta cultura ancestral, molt indígena, i aquesta gent amb la seva estima a la mare terra, a la Pachamama, que en diuen, vaig aprendre doncs, a connectar, a conèixer-la, a conèixer les cerimònies que fan tota aquesta gent per agrair a un ésser, no? que és tan gran i que dona tant com és la mare natura. I després va haver-hi un petit parèntesis i després vaig fer aquests 3-4 viatges a l'Himàlaia. El primer va ser un viatge amb el Pere, que vam fer un documental professional per intentar fer una muntanya de 8.000 metres. Però en aquell primer any, quan vaig descobrir el Nepal, vaig veure que era un lloc molt interessant per integrar-se amb el medi, amb la natura del territori i amb la gent, sobretot. M'encanta conèixer la gent del planeta, sobretot la gent que viu de forma humil, que no et xarra per sobre de l'espatlla, que no li importa si te'ls mires o no te'ls mires. A mi m'encanta aquesta gent. A mi m'adonava que quan veia tota aquesta gent que està en contacte amb la Terra, estava veient la part més poderosa meva. I m'adonava que jo era una persona com ells, un ésser viu com ells. I va néixer aquesta estima tan bèstia pel que som, i per no voler ser més, sinó pel que som, que ja és molt. I apreciar el que soc i el que tinc i el que puc arribar a fer. Puc tenir por, sí, però puc no tenir-la. Hi ha la meva decisió al mig de tot això. Perquè normalment les pors són conceptes inventats per una ment paranoica. Si no t'està passant alguna cosa ara, per què tens por? Què hi ha que et pot acostar a la por? Només hi pot haver-hi una part de la teva experiència a vida que t'acosti la por, i és la ment. Arran d'aquests viatges, el que he fet jo amb la meva ment no és despreciar-la, però és destriar molt els pensaments, perquè ella per si mateixa pensa molt. Però si l'estigués arrossegant tota l'estona cap a mi, no estaria en pau. El que utilitzo és una part d'observació i en aquest sentit, doncs, m'és més fàcil jugar amb el que penso i no ser-ne esclau. M'adono, sobretot perquè, com a ésser humà del moment, m'adono que tota la gent és esclava del que pensa. I com més esclava és, més murs aixeca davant seu, no? I és contradictori que diguem que estem anant endavant i millorant i tombant murs, quan justament s'estan aixecant ara uns murs molt, molt elevats. Però si ens hi fixem bé, la natura continua al seu ritme. No està fent res diferent. Justament ara aquí s'estan sentint mallarengues o petits ocellets. Aquí al costat hi ha una bassa, que segur que també ja està trencant. Volava l'aligot. Fa una estona volava l'aligot. Però tot això està passant ara. I els éssers humans no se n'adonen. Per què? Perquè estan mirant el seu cap. Uau, m'emociona i m'apassiona això. Perquè em donen la possibilitat de que jo sigui com el rei del territori, no? Que una cosa que com que ells no valoren el territori, només valoren diners, doncs no se n'adonen que s'estan perdent una part del que són. Però bé, jo al principi volia ser, quan vaig tornar de Sud-amèrica, em va semblar que havia vist, l'or d'aquella ciutat perduda a l'Amazonia, no? I els hi deia als meus amics, què feu aquí, Vinyó? Però sortiu d'aquí, que aquí ens quedem i tot és limitat, sempre és el mateix. Però després em vaig adonar que no és el mateix viure les coses que dir-les. Si tu no vius una cosa, no
no la pots experimentar, no puc transmetre una cosa mentalment, l'ha de viure aquella persona. I clar, després això et calma perquè t'adones que no has de convèncer ningú, sinó el que has de aportar als altres és que deixin de tenir por al que no està passant. Nosaltres, bueno, ja ho saps, que amb el Fènix, una de les coses que estem fent ara, cada dimarts presentem una planta amb els 3 idiomes, català, castellà i científic, perquè a vegades hi ha una varietat de noms que espanta la diferència d'un idioma amb un altre. Llavors, amb les plantes fem això demanant utilitats d'aquesta planta. I també amb els ocells fem mascle, femella, si hi ha dimorfisme entre el mascle i la femella, i el cant. Una mica esperant que algú un dia es comenci a veure que quan escolti un ocell sàpiga distingir que ha escoltat aquell ocell, que n'ha vist un altre, que ha vist aquella planta, que ha vist l'altre, i que puguin viure una mica més la vida aquesta que estàs parlant tu, Rusky. No? La vida de lo que estàs veient, el que estàs ensumant, el que estàs escoltant. Això et dona tens uns quants sentits posats amb el que estàs veient, no amb el pujar a la muntanya i tirar-te el selfie perquè dir que has pujat la muntanya. O sigui, puges la muntanya i les 3 hores per pujar-la te les has perdut. Te les has perdut allà només amb la idea de va, vinga, va. I llavors els que hi ha els que ho han de pujar de pressa. Bueno, però aquests ja no m'hi fico perquè ja s'ho agafen com a esport. Però bueno, el que jo més trist em posa és que si ara féssim una enquesta amb gent i demanéssim el que més abunda, plantes i ocells, per exemple, i diguéssim, digue'm 10 ocells que tenim al voltant de casa nostra, i poder trobaries molt poca gent que et sapigués dir 10 ocells i 10 plantes. Toquem pins, toquem roures i toquem d'això. 3 o 4 són bàsiques, sí. M'entens? I veus que... I la gent encara està preocupat a veure que la moda de turno, què li farà fer? O com l'esclavitzarà la moda de turno, que haurà de treballar? Sí, bueno, inclús la gent es preocupa per la natura quan no hi va mai. Sí, per això parlen de biodiversitat quan no saben ni què vol dir. És molt incoherent que vulguis protegir un espai i un lloc en el que tu no estàs ni has estat mai. És precisament per això dic que estem dominats pel nostre cap i el que hem de donar-nos-en és d'això, només d'això. Un cop t'adones que t'està dominant el teu cap, estàs molt més tranquil, perquè ja no te l'escoltes, ja no te'l creus, te'l mires. Estem en un món molt intel·lectual i on tothom tria el que vol ser, però des del seu cap. I clar, i a vegades no hi ha res a fer, però és que això que dius dels arbres i de les plantes és que ni el meu pare sap 10 arbres. El meu pare, que ha viscut tota la vida al bosc. Què vol dir això? 10 arbres, jo parlo de 10 plantes. Sí, és igual. Què vol dir això? Que hi ha hagut un espai de temps que voluntàriament als pobles, a les zones rurals, s'ha oblidat i s'ha menyspreat la biodiversitat aquesta que dius. De tal manera que només es pensa tenir la natura per explotar-la, per tenir diners, que al final la natura és de 4 propietaris, perquè feien 4 diners, perquè això sí, tot plegat de químics i de fertilitzants, sí, i després resulta que la societat, que són 4 que treballen a llocs tancats, volen que la natura estigui bé, quan és un espai que és privat, perquè és de propietaris privats, vull dir, és totalment, tot és molt incoherent en els humans. Precisament per això jo vaig una mica enrere i em fico a la mateixa alçada que la natura. No sóc propietari de... Jo sóc ella, i com que hi vaig en aquest anar de costat, doncs el que em regala, no necessito que em doni diners. Com m'haurà de donar diners la natura? Com m'haurà de donar? Si m'està donant contínuament vida, què necessito diners si tinc la vida? Aquest no saber què volem i buscar el que hi ha a la Xina, no hi ha final, anirem a Mart al final. Però per què? Perquè si l'únic lloc on has d'anar és a dintre teu, no has d'anar cap a fora. Aquí hi ha la incoherència humana que a mi m'apassiona. Vols anar fora i no coneixes ni una dècima part del que tens aquí. Sí. Què dius això? És que no et coneixes ni tu. Llavors... És que vas al psicòleg. Sí. Perquè tu no et coneixes. Uau! I això, l'hombre blanco. Hòstia, cuidado, hombre blanco, listo. Que no te conoces ni ti.
Hòstia, no fotem, tio, i després tu vas a donar lliçons de no sé què als altres. Hòstia, que fort, no? Que bèstia, que bo. És molt guapo, és molt guapo. La societat està tan mal feta, però amb molt bona intenció, però tan mal feta. Bona intenció? Per Sí, qui? De qui? bona intenció del cap, és que tot hauria de ser. Sí. Oh, intenció la que vulguis, però després és tot jeràrquic, perquè no sabem ser qui som i hem d'inventar-nos el personatge. Nosaltres ja som, no som el nom que ens han posat, no som qui ens han dit que som. Som qui som. I aquí és on rau la vida, a conèixer qui ets tu, a través del que vulguis, m'és igual, dels arbres, de l'aigua, dels animals, de les persones, de les experiències que tu tens amb tot. No has vingut aquí a ser 40 anys el mateix per tenir una jubilació. A quin cervell se li pot acudir una vida així? Només pot ser un cervell malalt. I clar, quan veus que el cervell malalt ha parasitat a tothom, no has de voler ni convèncer-los. Has de veure com ells mateixos picaran de cap aviat. És molt guapo. No s'ha de convèncer, perquè repetint processos de civilitzacions arribem en un moment d'èxit total de matèria i anirem a l'enfonsament total. L'ésser humà com a ésser viu sempre ha fet el mateix. Sort que el planeta fins ara ha sostingut aquesta manera de fer. Jo el que tinc dubtes a partir d'avui en dia és si el planeta tindrà la capacitat de frenar amb la nostra depredació, perquè jo el que veig més clar és que hi haurà una gran glaciació o una gran època de secades, i aquí no quedarà ningú ésser humà, i molts animals també perdran, viu. Ara, és el procés en el que la vida necessita per tornar a ressorgir. La vida no depèn dels humans. Imagina't, com si la vida depengués dels humans, que tota l'estona els humans treuen vida per egocentrisme. Sí, això. La vida és superior al que a un pensament humà. La vida és que ni la puc ni nombrar, si volgués. Perquè jo sóc una petita existència de vida. L'únic que se m'ha demanat és viu la vida i deixa't estar de solucionar coses. Això és el que jo he sentit quan vaig a la natura. Viu la vida. I sobretot no n'esperis res del que fas. Perquè ja ho estàs fent. Collons, què collons vols esperar del que estàs fent? Fes-ho i viu-ho. I això és el que cada moment m'està dient la natura. Amb els ocells, amb els arbres, amb l'aigua. M'està dient, si estàs aquí i és ara, no pensis en després. Estigues aquí i sigues i ara. I disfruta del moment. No hi ha res més. I com més coneixes, més disfrutes. Això és el més maco de la història. Sí, si tu et fa feliç, conèixer, No, ja has tret molt de pes el que necessitis. Perquè el coneixement és efímer. El poc que ens queda, perquè tu potser ets més jove que jo, però jo me'n recordo amb 30 anys enrere, ara aquí estaríem i veuríem la tira de vida per aquí. I en canvi estem aquí i hem sentit algun ocellet, hem vist volar un aligot, però això és el 30% del que havíem tingut. I el 70% s'ha anat a la merda, i espera't, que vamos en ello. I Torregassa. Ara estem a la finca de Torregassa i la Portella. Aquestes dues finques ja fa 3 o 4 anys que estan gestionades sense tirar-hi fertilitzants, sense tirar-hi herbicides, llaurant al mínim. O sigui, inclús amb la gent d'aquestes finques el que estem intentant és generar un oasis. Perquè tot el que envolta aquestes dues finques és un expoli de vida, de nitrogen per purins, de tots aquests magnats del porc, i ningú se n'adona. Però per què no se n'adonen? Perquè no hi ha ningú a la natura per veure-ho i per viure-ho. Jo sí que hi soc cada dia a la natura sentint-la. I el que sento és un amor total. I per molt despreci que rebi de nosaltres, cada dia es lleva donant-ho tot. Uau! I jo estaré esperant que els del pare em donguin i que no sé qui que em dongui? Si ja hi ha la mare que m'ho dona tot sense esperar res? Hòsties, estem molt desenfocats, ara. Jo no dic res. Ja estudia la gent, que estudiïn. Sí, el problema de l'estudiar és que els llibres qui els escriu? Que a vegades hi ha llibres que ensenyen. Clar que sí. Però ara
Ara ja es volen ficar uns llibres d'estudi que ni amb el que ens hem equivocat volen que els nens aprenguin amb el que ens hem equivocat. L'altre dia va haver un reportatge de l'Holocaust i cap nen sabia què era l'Holocaust. I ara d'aquí 4 dies ja sento dir que resulta que els polítics aquests que ho estan trinxant tot, ara faran uns llibres dient que aquests polítics són, gràcies a ells, la vida funciona. Gràcies a ells. I aquests llibres seran el que aprendran els nens. O sigui que els nens, quina realitat viuen? La que els hi fan viure. Per què? I el que realment val la pena, que és el que dius tu, estar viu aquí, escoltant, ensumant, veient, tot això, doncs, sembla que això no val per res. No, però és aquesta arrogància de no donar-te compte de que ho ets tot en aquest cos. No has de ser el que et diu el cap, ministre, president, el millor futbolista. Aquí és on ens hem perdut, en allò que deies de competir a l'escola ja. Sí, la pastanaga. Aquí és on ens hem perdut. El que passa que està molt bé anar cap allà si després vius tota l'experiència i ets capaç de poder després decidir cap a un altre camí. El problema és que quan decideixes aquest camí, si no ets molt valent, ja està, ja no pots canviar de camí. I a la vida no hem vingut l'única cosa que hem de fer és viure la vida. No hem vingut a fer una cosa durant X temps. Però, clar, sempre estic dient que és el que jo experimento, No és ni la veritat ni la mentira, Perquè no existeix la veritat, perquè tothom té la seva veritat. Clar que sí. I ja em diràs. Tu demanes Ara, hem de mirar el benestar. Jo m'agradaria que tothom s'escoltés, si sap que tenen ànima, perquè la gent està tan perduda que només es pensa que té cervell i que el cervell és la consciència i que la consciència és una cosa que surt dels cacoets. És molt bèstia, la ignorància humana. I en aquest moment estem arribant a uns nivells molt, molt grans i per això s'aprèn molt a costat de gent molt humil i de la natura. Però no s'aprèn per guanyar res, S'aprèn per omplir-se, per omplir-se un. Per viure. Per omplir-se, no hem vingut a omplir la nostra caixa, hem vingut a omplir el nostre cor, que de fet ja és ple, perquè ens està donant la possibilitat d'estar ara jo tu aquí conversant amb l'Edgar allà, al costat de la bassa, gravant-nos. Valorem tan poc l'estar vius que, clar, hòstia, se'ns passa tot després i hem de córrer perquè després he d'anar a Manresa i després he de fer no sé què. Tio, ostres, i només pares quan et diuen que t'estàs a punt de morir. Que fort! I només, allò sí que t'acollona ésser humà. Quan et diuen, et queden, jo què sé, 2 anys. Collons que et cagues! Però si et diuen que has de treballar 40 anys, la vida és una merda. Que punyeteros que sou. No ho veieu com us domina la ment? No ho veieu encara? Som esclaus de la nostra ment i de les nostres pors. I fins que no ens alliberem d'això, doncs seguirem aprenent així. Sí, però jo crec que tota la tecnologia d'avui dia és que es fa servir per això. Sí, per creure que sempre necessites alguna cosa. Sempre necessites alguna cosa. La tecnologia és inventada per això, No seràs feliç si no tens això, si no tens allò. I al final, la teoria de la pastanaga, del burro amb la pastanaga. Sempre ha funcionat, aquest. Sempre la pastanaga. I quan tens aquella pastanaga et sembla que ja en tens una altra per empaitar. El dia que te n'adones que la pastanaga, si la plantes al terra i la cuides, en tindràs moltes de pastanagues. Però això no. La pastanaga sempre necessites el que no tens. Això, allò, l'altre que has de ser, has de tenir, per sentir-te què? Sentir-te superior a qui? Sí, sempre has de generar Però és l'ego de la humanitat, i jo m'hi apunto també. Va, tots, jo també. Però tots hem vingut a domesticar aquest ego. Jo no estic al teu nivell, per això t'he dit que jo no estic al teu nivell, però... No, tu no estàs al meu nivell. Jo em sembla que sí que estàs al meu nivell. Ara sí. Ara sí. Doncs ja està. Ara estem al mateix nivell. No, però jo us heu terrat bastant malaltó encara. Perquè t'agrada. Per bé, doncs, vaig tenir la tonteria de pensar una cosa i pensar només en allò, i vinga, i al final l'he fet o he deixat de fer. Però quan arribes al final de tot dius, per què? Aquesta és la pregunta. La gent no li diuen que ha de fer això, que ha de fer allò, que ha de ser així, que ha de ser així. Però ningú es pregunta per què.
Ara resulta que dirà el famoset de turbo, es tallarà l'orella i dirà que està de moda. Tots tallant-se l'orella. I ningú es preguntarà, jo m'he de tallar l'orella perquè ho dius tu, o m'he de posar aquesta jaqueta perquè dius que està de moda, i per això he de treballar 15 dies per aquesta jaqueta, i quan surti aquesta jaqueta ja n'ha sortit una altra per seguir estar esclau del que em manen, o del que em diuen, sense preguntar-me ni per què vull jo això. Fixa't que això es repeteix perquè hi hagi algun moment que te'n donis compte. Si més no, quan no tindràs diners, perquè no podràs comprar la jaqueta. I llavors, que desgraciat que sóc. M'entens? Clar, és que jo estic tan lluny d'això ja. Ja. Ja estic molt lluny d'això. Jo ja, clar que m'agrada tenir jerseis i pantalons i botes ben parides per anar a la muntanya, però per utilitzar-les, no per tenir-les. És que, clar, hem de tenir cases grans per tenir moltes coses, per poder-les deixar dintre les cases, perquè, clar, no les podem deixar fora, que ens les roben. Després alarmes. Després, hòstia, volem ser solidaris, però clar, els immigrants són el problema. Hòstia, acabareu boits, Acabareu tots ben boits. Volen els que ens estan fotent, volen que ens discutim, pretenen que ens discutim entre nosaltres, perquè parlem els immigrants. No pateixis, que per això ja es discuteix la gent. Jo, una de les coses que he vist més espectaculars és que volia arreglar el món i veia que les famílies ja no s'entenen. Uau! Sí, va venir els germans. I que fort, i estic parlant de voler Catalunya, però si la meva família no es parla. Que bèstia! Que guai! Com pot ser aquest, de traïdor i malparit, que em fa mirar cap a no sé on, sense que em doni compte de que el conflicte la vida és conflicte, la vida és caos, i és contínuament, no hi ha res que durarà 15 anys. Què és això, la democràcia, aquestes tonteries? Que la vida és constant canvi, pam, pam, pam. Els indis ho saben, de cop el Ganges surt, demà ara me cago en Déu i els hi foten l'aire tot. Què faran? Cases supercares i superguapes? No, barraques. Per què? Perquè cada any se'ls importa. I són capaços de suportar-ho. I són capaços de viure la seva vida 40 o 50 anys només. Perquè estan més connectats a ells. Clar que volen viure 80 anys com els blancs. Però com vols viure 80 anys? Vols estar en aquestes residències en les que sembla s'hi ha d'anar per veure-ho, s'hi ha d'anar per veure i per sentir-ho. I no és pel tracte que donen la gent, perquè donen el millor tracte que poden. Però s'ha d'anar a veure. Jo la meva vida no vull que es converteixi en això. Jo, una de les coses que també he après en aquest camí, per mi, és que vull saber morir. Vull anar de cara a la mort. Vull acostar-m'hi sense por, perquè crec que és un dels passos que encara no sabem, els humans. I aquest el vull afrontar. És el que em fa més passió, com quan vaig anar a pujar un 8.000. Aquest pas el vull anar a fer ben serè, ben clar, ben directe. No vull que m'enxufin 20 anys per respirar només, perquè sigui un motiu de negoci pels altres. No, jo he vingut a deixar pas els que venen darrere, els que venen a córrer, tant, com tots els animalets, tots els nens. Què és això de perpetuar-me el vell? Ja em direu, veieu quin món que el manen aquests, el Ronald Trump aquest. Vell, és acollonant que el món el manen gent que està carregada de por i de prejudicis. Uau, és flipant! I després venen nens, pobrets innocents, i aquests són els que es mataran per culpa d'aquell. No per culpa, perquè l'altre dirà que el problema és... Uau, és impressionant. Això que dius de morir, la gent, si ara... Què és morir? Tu saps què és morir? Que hi has d'anar primer per saber-ho? Que ningú no t'ha dit res dels que hi han marxat? Ni tornar. Doncs per què n'hi volem anar? Doncs si ha de ser el viatge més ben parit que farem a la vida. Sí, però la gent és tan egoista que fins quan es mor vol que hi hagi alguna més. O sigui, hi ha d'haver alguna més, perquè quan jo em mori hi ha d'haver alguna més. Però això és la ment, no és la gent. No, això és les religions i les tonteries. La ment, fixa't d'on ve tot això. Sí, de les pors i que si... Del cap. Si t'hi fixes, tot el que no et deixa viure el que està passant és el cap. I tot el que et deixa sentir el que està passant és el cor. Més lliçons no es poden donar. I tot el que t'aporta més és, en vez de parlar, és el silenci. Uau, quan estàs en silenci, una de les coses que jo feia viatjant, clar, estava sol, dies, doncs estava en silenci. Què m'adonava això? És una capacitat de sentir, però no de sentir, de sentir. Si jo vibro com aquell arbre, si el cap no diu res, jo sento que estic respirant com ell. I al final hasta el cap ho dirà, hòstia, ets com aquest puto arbre, ets immortal. No ens deixem escoltar això. No ens deixem escoltar això en la senzillesa de la natura. I clar, uau, sents això i penses, què hi pot haver més que això ja?
treballar en un lloc i cobrar 3.000 euros? Pues jo crec que no. És que clar, a mi se m'acaben els arguments. Si jo sento que estic viu, ja no hi ha cap més cosa superior a això. El meu cap em dirà que, bueno, que m'he de casar, que he de tenir 2 cases, que... I jo me'l miraré i li diré, sí, l'any que ve, com em dius tu, l'any que ve. Ja està, i li vaig tirant endavant. Quan el cap juga amb mi, jo jugo amb el cap. Pam. És com un partit de tennis. No, i ho intento fer amb serenitat. Hi ha moments que la ment és complexa i et fa sentir inferior i et fa sentir malament. Però si deixes passar una estona, ja passa una altra cosa, ja passa un ocell, ja està. Ja. Allò de la ment dels peixos, que és de 3 segons, això és sabidoria pura. Sabidoria pura, perquè estàs vivint el present. Perquè és que només existeix el present i almenys els peixos el viuen. Nosaltres no, nosaltres estem vivint d'aquí 2 anys i l'any passat, al mateix moment que estic ara. Com es pot estar tan malalt? I en diem evolució. No, és que nosaltres pensem, sí. Foteu, tio. No saps viure en el moment en el que estàs i m'estàs dient que estàs evolucionant. M'he perdut. M'he perdut en algun lloc. Sí. Jo m'he perdut, ho sento. Jo mig perdut, ja. Jo m'he perdut, però voluntàriament aquí. És molt complicat. No, al contrari, la teva ment et diu que és complicat, la meva diu que és fàcil. Sí. La meva diu que és fàcil, perquè si jo no ho complico, tot és fàcil i tu ho saps. Els ocells fan el que han de fer, l'aigua fa el que ha de fer, els arbres que han de fer. L'únic que jo no sé què he de fer. Aquest és el problema de l'ésser humà. I ens hem entestat en què hem de matar-nos els uns als altres. Bueno, primer ens matem, després diem, no, va, fem una frontera que no és real, però bueno, va, pensem que això ja existia. Bé, ens ho inventem la història aquesta que diem, pim-pam, una frontera aquí que te cagues, ara ens aguantem 40 anys, però clar, d'aquí 40 anys jo he crescut molt, necessito més arbres, et cardaré el país en l'aire perquè ja n'estic fart, perquè... Què és això? Sí, que... Ai, això és... Ah, dieu que evolucioneu. Vale, de quina cultura sou, tio? Que jo vull ser com vosaltres, col·legues. Que jo m'encanta, tu. Hòstia santa, és flipant. I que... Clar, no hi pot haver-hi més absurditat que les creences humanes. Per aprendre, No és pas dolent pensar que existeix un Déu allà. Però tu saps realment per què estàs viu? No podries indagar més en això, en vez de buscar un tio amb barba o un tio que està en una cova? Que també estan molt bé, Sí, però al final el que et dirien aquests és que tu ets Déu. Però Déu com a vida, perquè jo Déu no, mai serà una forma humana ni un pensament humà. Per mi, Déu és creació és consciència. La consciència és el que hi ha que ens connecta a nosaltres ara, que ens connecta a la natura. Però això és immaterial, és imperceptible per la ment humana. Això és, com a molt, vibra en una freqüència en la que és... El silenci seria el soroll més fort. En aquesta freqüència del silenci és en la que vibrem tots. I quan hi estem, es dona. Però no ho pots dir, perquè quan ho dius, trenques. Per això és tot tan sutil a la natura, per això és tan sutil i tan efímer. Ara hi és, ara n'hi és, ara hi és, ara n'hi és. Doncs aquí, avui jo sabia, però encara he après més perquè tenia moltes ganes de tenir un friqui amb tu, perquè tu per mi estàs molt per sobre de mi. No, sí. Discrepo. Bueno, doncs, però bueno, és igual. Si tu penses... Que tu has trobat el que jo encara no. Però bueno, seria molt maco doncs, que amb aquesta xerrada que hem tingut o que has explicat, que servís com a mínim perquè algú entengués que la vida és algo més que ser o tenir. És estar i viure. Com més sentits hi posis, millor, i això seria el més maco que podríem treure d'aquest dia, a part del que jo i tu hem viscut i hem parlat i hem pensat i hem vist del moment que hem estat aquí, que ha estat fantàstic. Com me'n recordaré d'aquest moment molt temps, com me'n recordo del moment que vam començar a col·laborar, tu penjat d'un arbre, que va ser una cosa molt, molt autèntica. Només ens queda que desitjar a tothom molta salut, molts somnis alegres i fins ara.
Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!